me faltan 4 para hacer 60, ¿eh? Oh, sí. ¿Y 56? Hòstia. 56 de tens, ara? ¿Eh? 56. Sí. Però vull dir, ja no són edats per anar a aventures. Jo dic per allò així. Hem fet 61 al descarrer. 61, és una bona edat. Però tu es portes molt bé, sembles molt més jove. Sí, la meva dona encara diu, hòstia, pues el teu és molt atractiu. És que és atractiu, a veure. Té una mà de ¿cómo? cua, Digo, ¿cómo? Sí, sí. tiene una cantidad de cola de días que no veas. Digo, ¿cómo? Sí, sí, es que es atractiu. Digo, ¿cómo? Yo no sé qué ni veuen. No, es atractivo, con el pelo gris es atractivo para las mujeres a verme. Jo sempre... Sí, yo soy realista. A totes les que he anat així, sempre dic, hòstia, ara me voy a quitar y me voy a teñir el pelo. Ni si t'ocorre. Jo vull dir que treballar molt. I que avui Hòstia, digo, és que parezco un zorro plateado. És igual. Sempre plateado. Ja hi ha una per aquí. Mira, com s'ha despistat del tour, ja han arribat. Hòstia, aquesta pujada... Una nena, Han de descarregar per aquí, eh? Per aquí o per l'altra banda? Per aquí, per l'altra banda, que no